Fa 15 dies l'Associació d'Empresaris del Garraf Redec celebrava la seva nit i aquesta nit és l'Institut d'Estudis Penedesencs qui podríem dir que celebra la seva nit. Ho fa a través d'uns reconeixements culturals, és la segona edició de la Festa Cultura Penedès, uns reconeixements que lliga d'alguna manera tot l'àmbit de la investigació en les comarques de l'Alt i Baix Penedès i evidentment també del Garraf. Una festa, aquesta entrega de premis que se celebra aquesta nit a partir de les 8 del vespre al Teatre Principal de Vilanova i la Geltrú i que per cert comptarà amb la presència del conseller de Cultura, Ferran Mascarell. Per parlar d'aquests certàmens, per saber una mica quin és el sentit de tot aquest desplegament, perquè evidentment estem parlant d'un autèntic desplegament, hem convidat avui el vicepresident de l'Institut d'Estudis Penedesencs, ell és Albert Ubau. Albert, bona tarda, gràcies per acompanyar-nos una vegada més. Gràcies a vosaltres. Escolta'm, uns premis, uns reconeixements culturals dividits en quatre categories i evidentment un premiat per cada categoria, però quantes candidatures heu rebut? Bé, hem rebut un total de 32 candidatures, diguem-ne que és un nombre que està en la, un número que està en la línia dels que havíem rebut fa dos anys, també, i que en principi estem relativament satisfets en el sentit de que han estat candidatures que han estat plurals en el sentit de les persones i persones o institucions que han estat nominades, i també en quant a la pluralitat territorial a l'hora de la recepció d'aquestes candidatures, no? L'origen d'aquestes candidatures. Per tant, en aquest aspecte estem prou satisfets. És una bona xifra, doncs, que es pot interpretar de manera positiva en el sentit de dir, home, la gent del Penedès creu que com a mínim hi ha 32 persones que es mereixen aquests premis i per tant la seva feina... Evidentment, vull recordar que no és una nominació senzilla, o sigui, no és la nominació aquella de doncs, agafar un telèfon, trucar per un mòbil i dir, mira, jo nomino aquesta persona o aquesta altra. Són unes candidatures que exigeixen un cert treball, no? En aquest sentit, doncs, quan una persona fa alguna proposta, l'ha de justificar, i l'ha de justificar doncs, amb tot un seguit d'explicacions, d'arguments, per tant, és una cosa ja una mica elaborada que exigeix un cert treball de preparació per part d'aquell que proposa. Per tant, repeteixo que doncs, estem satisfets en quant a les valoracions que s'han fet, en quant als arguments que s'han posat sobre la taula, en quant una mica tota la diversitat i variabilitat de persones o entitats, repeteixo, que ens han estat aportades. Mm-hmm. No ho he tingut fàcil, el jurat realment doncs, ha tingut feina. Però ja ho té decidit, eh? T'he decidit, fa uns dies, dies que s'ha decidit i ho sabrem aquest vespre a partir de les 8. Mm-hmm. Recordem ràpidament les quatre categories de les que consten aquests reconeixements culturals. Hi ha una primera categoria, no hi ha diguem, un ordre establert, hi ha una categoria, un premi a Teresa Besora, que està doncs, pensat per tot el que és la tasca de divulgació i promoció cultural. Hi ha un premi de recerca, un reconeixement a la recerca, que du el nom d'Emili Giral. Després hi ha un reconeixement a la trajectòria cultural doncs, de persona o entitat, que du el nom de Pau Casals. I finalment un quart, que és el del reconeixement de les arts, Premi de les Arts, que du el nom de Santiago Rossinyol. Hem intentat també, doncs, com sempre, buscar doncs, paràmetres referents que siguin doncs, penedesencs en un sentit ampli, no? Que hi hagi doncs, hi ha personatges del Baix Penedès, del Penedès o del Garraf. I una mica quin és el sentit últim que li doneu a aquest acte més enllà de donar aquests premis? A veure, evidentment, nosaltres ens vam plantejar quan fa dos anys, o fa tres anys ja, perquè fa dos anys ja vam celebrar la primera edició, ens vam plantejar doncs, la celebració d'un tipus d'acte d'aquests, preteníem precisament això, no? Cercar un acte que fos una mica de referent, un acte allò, una mica pal de paller del que era doncs, el món de la cultura penedesenca, en el sentit que nosaltres l'entenem, i per tant doncs, que fos això, un element ja d'una certa envergadura, una certa importància, això exigeix molta feina, evidentment, nosaltres vam fer una mica de la prova pilot fa dos anys amb la primera edició que l'ha fet, i llavors ens havia de servir una miqueta de punt de partida i dir, escolta, a veure, fer això cada any és molt complicat, segurament tampoc és convenient, fem-ho de moment, pautem-ho cada dos anys, també d'una manera doncs, de recorregut territorial, es va fer fa dos anys a Calafell, Baix Penedès, ara en guanya Vilanova com a Garraf, i segurament, i si les coses van com han d'anar, doncs, d'aquí dos anys es pretendria doncs, poder-ho fer a l'Alt Penedès. Però una mica es tractava d'intentar, potser amb un excés de pretensions per part nostra, doncs una mica ser el gran referent de la cultura penedesenca. Uh-huh. I pel que comentaves, les tres comarques s'hi han implicat, s'han fet seva aquesta...
sí, aquesta festa. Sí, això és una de les coses, això és una de les coses que nosaltres ens satisfà més, jo he començat per aquí, perquè pot haver-hi la tentació de dir, bueno, si en guanya els premis de l'acte central es celebra a Vilanova, doncs pot haver una certa tentació de fer pivotar doncs, doncs tots els nominats o la majoria de nominacions amb gent d'aquest territori, no? I en canvi, la sorpresa ha estat que ha estat doncs, això, molt variat, molt divers, i en aquest sentit doncs, estem contents. Una festa, recordem que es fa cada dos anys. En principi cada dos anys, evidentment, sobretot aquest tipus d'organitzar aquest tipus d'actes, doncs, du feina, porta feina, evidentment, doncs, la gent de la Junta de l'Institut d'Estudis Penedesencs s'hi ha implicat molt, molts dels nostres col·laboradors, socis, i, evidentment, hem de comptar també amb l'ajut inestimable de les institucions. En aquest aspecte, l'Ajuntament de Vilanova, doncs, també en virtut del conveni de col·laboració que tenim signat amb ells, doncs, s'ha implicat i ens ha ajudat molt. Una ballada, la d'aquest vespre, que també té un caràcter únic, no? És a dir, que fa referència a l'àmbit cultural i que lliga les tres comarques. No? Això no és un certamen... No, a veure, el que pretén és això, és donar-li aquest aire o aquest esperit d'acte doncs, intercomarcal en aquest aspecte, no? D'acte penedesenc, vull dir que defugi, diguem-ne, els localismes i que, per tant, no vagi només únic i estrictament lligat al que és doncs, a Vilanova o el seu entorn, no? És dotar-lo d'aquest caràcter més global, i en aquest aspecte també és un repte. Evidentment, doncs, igual que vam fer en el seu moment a Calafell, sí que intentem donar relleu en quant al que és la donació dels premis, doncs és la que és, i les intervencions de les persones més o menys significades que puguin assistir a l'acte, però el que intentem és donar-li una mica també de manir-ho doncs, fa dos anys a través de tota una sèrie de representacions teatrals, com va ser el cas de Calafell, i aquesta nit doncs, amb la participació de la banda de música del Conservatori, doncs, Mestre Montserrat d'aquí de Vilanova, que tindrà, doncs, jo crec, un protagonisme important, molt important. Albert, parlem, si de cas, ara de l'entitat que organitza tot aquest sideral, o com a mínim el que s'ha emportat doncs, el pes principal, no?, de tota aquesta organització, com és l'Institut d'Estudis Penedesencs, ho dic perquè em penso que hi ha alguna altra entitat també que col·labora com a mínim a nivell econòmic, no? Però parlem de l'Institut d'Estudis Penedesencs, una mica quin és l'estat de salut en la que es troba? Mira, jo t'he de dir que molt bo, t'he de dir que en aquests moments doncs, estem passant un moment, no ara és precisament, ja portem una bona temporada, jo diria, jo t'he de dir que porto 13 anys a la Junta Directiva de l'Institut d'Estudis Penedesencs i sense, d'una manera indiscutible, doncs, estem passant doncs, els moments més interessants, més fèrtils en quant a activitat, en quant a fronts oberts que tenim, i a més en quant també a un tema que podríem dir doncs, una certa regeneració generacional, no? S'ha anat incorporant doncs, gent d'altres edats, una manera de veure la salut de la institució, per exemple, és doncs, les diferents seccions. Nosaltres sempre diem que l'essència de l'institut no es tracta en que hi hagi una junta directiva que faci coses, que faci activitats, sinó que al voltant, d'una manera satèl·lit al voltant d'aquesta junta, hi hagi tota una sèrie de seccions, diguem-ne, pseudo-independents, que són les que generin iniciatives, les que generin activitat, i després la Junta està per doncs, poder desplegar i repartir recursos, no? Però que l'essència de l'activitat de l'Institut ha de néixer de les seves seccions, i en aquest aspecte doncs, estem molt satisfets perquè doncs, fa 4 dies doncs, que hem nascut una nova entitat doncs, relacionada amb el món de l'art, relativament fa poc també doncs, que ens està funcionant i molt bé doncs, una de ciències socials i també una d'arqueologia. Vull dir, per tant, tot això és el que dona vida al voltant d'una secció com la de ciències socials. S'hi aplega doncs, gent molt jove, gent que són estudiants, molts d'ells, doncs, estudiants d'econòmiques, estudiants de sociologia, doncs, que estan fent doncs, estudis de rabiosa actualitat. O sigui, estan fent estudis de participació electoral, de temes migratoris. Per tant, en aquest aspecte creiem que és molt bo, molt saludable, i que estem defugint una mica doncs, potser aquell estereotip de que amb 4x4 erudits no, que estan tancats en un arxiu doncs, fent tasques d'investigació, que també n'hi ha. Ara, a preguntar, segurament la imatge tòpica o la imatge que va associada a l'Institut d'Estudis Penedesencs de fa uns anys era la de això, no? 4 persones estudiant la història, sobretot, i el patrimoni de la comarca. Ara, pel que comentes, sí, sí. El ventall de possibilitats ha augmentat.
Evidentment, hem incrementat una mica aquest ventall, tot i que, evidentment, continua havent gent doncs, que es dedica a diguem, aquests aspectes doncs, més de sempre, d'investigació històrica, i continuen, doncs, continuem al llarg de l'any, doncs, hi ha un cert calendari doncs, gairebé instaurat, doncs, on es van, anem fent activitats al voltant de la recerca històrica, i això continua fent-se, no? Però en aquest efecte doncs, vull cridar l'atenció en el sentit d'una mica doncs, haver obert aquestes possibilitats. Evidentment, ara hi ha qüestions, doncs, de vegades hi ha monogràfics, que ens, on ens centrem més, on també requerim línies d'investigació, com ha estat doncs, aquests darrers anys, doncs, tot el programa, doncs, tots els noms, que ha anat associat doncs, a tot l'estudi del període de la República, de Guerra Civil, franquisme i transició, i en aquest aspecte doncs, encara hi ha molta feina a fer i encara ens hi estem dedicant especialment. En aquests moments doncs, hi ha programes en el sentit del que és, doncs, són del que és la identificació i senyalització doncs, del que són les rutes de la rereguarda, després de la Guerra Civil, tot el que és la senyalització de les defenses costaneres, i són derivades d'aquest mateix nucli que en aquest moment doncs, està absorbint doncs, bastantes energies de molta gent de l'institut, però que en qualsevol cas diguem-ne, els fronts estan molt oberts i cada vegada en tenim més, de vegades per desesperació dels propis que hi som i de la pròpia gent de la Junta Directiva, que ens hem de multiplicar, no?, per fer-hi front. O sigui, podríem dir que de tota la feina que fa l'Institut d'Estudis Penedesencs, que és molta, una part important, allò, si féssim estadística, no?, la memòria històrica, diguéssim que seria un dels plats forts. Bueno, la memòria és l'àmbit en el que més has treballat o no? També, en aquest moment és un dels plats forts, és una aposta que vam fer molt ambiciosa, doncs deu fer ja 4 o 5 anys que vam iniciar-la, i era una proposta molt ambiciosa que ha tingut un atractiu extraordinari, crec jo, que és el de que ha sigut una iniciativa molt transversal, on ha tingut la participació de moltíssima gent, gent que s'ha implicat amb l'Institut d'Estudis, gent que a priori, amb aquells estereotips que dèiem abans, probablement mai hagués posat en contacte o hagués col·laborat amb l'Institut d'Estudis Penedesencs, i en aquest sentit doncs el tema memòria històrica, doncs, des de persones que doncs més que guardaven la memòria de familiars, de documentació que es disposava, des de persones que coneixien o tenien un especial interès pel tema estrictament militars, que també hi havia gent que estudiat o volia li interessava específicament aquest tema, tot el tema de l'aviació republicana. Vull dir, el camp era molt ampli, i llavors en aquest sentit hem anat a parar a col·laborar amb moltíssima gent doncs, que en altres circumstàncies hauria estat molt complicat. Perquè parlant de col·laboracions, la col·laboració amb el món universitari també hi ha estat, perquè imagino que sobretot ara que parlàvem de noves fornades de nous socis, imagino que molts d'ells doncs, sí, això, sí, no? Sí, surten sí, de la universitat sí, sí. També. Ens estem trobant doncs, això, que les noves seccions, especialment d'arts, d'arqueologia, que comentàvem abans, de ciències socials, doncs estan, molts d'ells són estudiants universitaris. En aquest aspecte és un camp de treball contra l'Institut d'Estudis Penedesencs. Fa anys que tenim una certa obsessió de poder-hi arribar, no? De poder captar doncs, de tota aquesta gent, i es havia intentat i es havien fet iniciatives diverses doncs, a través de que eren els projectes de final o les tesis de final de llicenciatura, els temes dels treballs de recerca que es fan a nivell de batxillerat, doncs d'alguna manera per aquestes vies incidir, col·laborar, ajudar, marcar una mica camins, marcar pistes doncs, amb els estudiants, per poder, que entenguessin que l'Institut d'Estudis Penedesencs podia ser una base de col·laboració doncs, a l'hora de desenvolupar aquest tipus d'activitats. I amb això, doncs, de moment, sembla que ara, després de molt de temps, comencem a anar recollint fruits. Evidentment, suposo que tot plegat dona sentit a la continuïtat de l'Institut d'Estudis Penedesencs, que, en fi, suposo que fa quan el seu moment fundacional, diguéssim, després de la, o durant la transició, suposo que el sentit també tenia aquesta reivindicació més política, també, no? Després d'una etapa com la del franquisme, fer renéixer alguns debats tant de patrimoni com polítics. A veure, no l'Institut d'Estudis Penedesencs va néixer l'any 77, 1977, es va fundar doncs, a Sant Martí Sarroca, però evidentment la fundació doncs, hi va participar ja d'una manera transversal doncs, molta gent d'aquest territori. Recordem, i vull recordar aquí, abans en parlàvem, que la primera presidenta de l'Institut d'Estudis Penedesencs va ser la senyora Teresa Besora, que un dels noms dels reconeixements que avui s'atorguen. Per tant, ja hi havia aquesta transversalitat territorial que mai hem deixat de reivindicar. Per tant, ja des d'un bon inici, l'Institut d'Estudis Penedesencs, ja una de les seves raons de ser fundacionals és la de reivindicar aquesta unitat territorial
que era el Penedès, que era el Penedès històric, que hem pogut dir, diguem-ne, a través de molts eufemismes, no deixa de ser doncs, la unió doncs, administrativa d'aquestes tres comarques. No? Per tant, quan a l'Institut d'Estudis Penedesencs, en temps potser més recents, doncs, hem intentat en algun moment donat doncs, encapçalar determinats moviments doncs, favorables doncs, al tema del que era la vegueria del Penedès, i altres moviments d'aquests de reivindicació territorial, doncs no ha de venir de nou, no ha de venir de nou perquè està en la nostra essència. Vull dir, després el coneixement del territori des del punt de vista geogràfic, històric, social, tot això, diguem-ne, és derivada d'una mateixa arrel, que és l'arrel de donar cohesió i unitat i sentit en aquest territori. Per tant, que ningú se sorprengui si ara l'Institut d'Estudis Penedesencs dona suport explícit a la creació de la vegueria penedesenca. No, en cap moment. Nosaltres vam ser, doncs, quan es va parlar es va començar a posar el tema de les vegueries sobre la taula, el tema de l'ordenació territorial de Catalunya, doncs va ser precisament l'Institut d'Estudis Penedesencs amb el seu primer manifest, que no recordo en quin moment es va elaborar, que vam ser una mica, doncs, això, punta de llança de tot el que després va venir al darrere, de forma per la vegueria pròpia, etc etc, tot una sèrie de moviments que en el seu moment va articular i es va rellençar des de l'Institut. Molt bé, Albert, ja per anar acabant, objectius a la vista en teniu o encara esteu allò explotant tot allò que esteu explotant? No? En aquests moments jo crec que tenim tants fronts oberts, per això que dèieu, que comentàvem abans, hi ha molts fronts oberts que doncs, hem d'anar doncs, consolidant, no? Allò d'anar obrint fronts, i clar, obrir fronts de vegades és relativament senzill, el que és complicat és consolidar-los, el que dèiem abans, una activitat com la d'avui a Vilanova té una feina d'organització importantíssima. Ho vam provar fa 2 anys, va ser una mica una prova pilot, no sabem massa bé on ens estem posant. Si la cosa va bé, doncs tindrà continuïtat, afortunadament, doncs avui celebrem la segona edició. I en moltes dels altres aspectes passa el mateix. Ho comentava abans, de la vida, diguem-ne, interna de l'entitat a través de les seccions. La generació de seccions és relativament senzill. Desordenadament hem tingut moltes experiències de que s'han creat seccions en un moment donat, però després han desaparegut, no? per inanició o per falta doncs, de que les persones que anaven al davant, doncs, per raons diverses, ho han tingut d'abandonar. Per tant, el que és important és que allò que es va creant, doncs, anar-ho consolidant, anar-ho reformant, i amb això estem una miqueta. Molt bé, Albert, per curiositat, els guanyadors, els premiats, serà una sorpresa per ells o ja ho saben? Els guanyadors ho saben. Ho saben, ja. Els guanyadors ho saben, sí, sí. A veure, jo crec que tenim l'avantatge de que ells ho saben i la sorpresa és relativa, perquè jo crec que l'entitat de les persones, i avanço ja també entitats que poden estar guardonades, jo crec que la pròpia trajectòria ja els imposa o s'imposa de tal manera la realitat de que jo crec que no és una sorpresa ni per ells ni per moltes de les persones doncs, que coneixem una mica el món cultural d'aquest territori. Sí, molta gent ja ho sap, doncs. Bueno, ho saben els que han de saber, però que en el sentit de que no serà sorpresa, ni ha estat sorpresa per ells, ni serà sorpresa per la resta de quan ho sàpiguen, perquè doncs, jo crec que són trajectòries prou consolidades com perquè ningú posi en dubte que hi ha un mereixement i uns mèrits al darrere. Molt bé, l'acte és obert a tothom? Sí, l'acte és obert, el que sí que vam insistir des del primer dia és en que la gent fes reserva, fes una reserva prèvia per una qüestió d'aforament, per una qüestió d'organització, jo crec que fa 2 anys ho vam fer d'aquesta manera, ens va funcionar molt bé, per tant, doncs, la gent feia una reserva prèvia a través de telèfon, evidentment l'acte és gratuït, i a partir d'aquí, doncs, el moment que s'arribi al teatre, doncs, hi haurà aquí, ja tindran un lloc assignat, se'ls acompanyarà inclús al seu lloc, i és una experiència que, repeteixo, doncs, la primera vegada ens va funcionar bé i avui ha d'anar millor encara. Molt bé, doncs Albert Obau, vicepresident de l'Institut d'Estudis Penedesencs, moltes gràcies, molta sort i bons reconeixements culturals. Moltes gràcies a vosaltres. Per tornar a la feina d'aquí 2 anys. Molt bé, a veure. Gràcies.